Què tal estan? Benvinguts a la programació especial que s'hem preparat des de Telesafor per a esta cita històrica del 28M, recordem, eleccions municipals i autonòmiques. Hem fet una gran batuda per lo que és la nostra ciutat per recórrer i veure exactament com votaven els nostres candidats i també qüestions puntuals, tipus d'incidències i què és el que està passant en una jornada, diguem, històrica, en la que la pluja ha fet acte de presència i, de fet, les primeres hores del matí la pluja ha condicionat i no poc i ses primeres votacions. Anem a veure exactament, abans, evidentment, del que és ese programa de les 19:30, previst a partir de les 19:30, en tots ja els resultats de les eleccions. Recordem, a partir de les 20 hores es tanquen els col·legis electorals i podem començar a tindre ja, primer, analitzar el que ha sigut la campanya, els nostres analistes, quatre analistes de les principals formacions polítiques, i a partir, calculem més o menys de les 9 de la nit, tindre les primeres dades oficials. I ens anirem informant puntualment a mesura que tinguem aquestes dades. Però en qualsevol cas, anem a veure i aquest abans del que ha sigut pel matí la jornada electoral, i anem a fer un repàs del que ha sigut els candidats, com votaven i com assistien, i els últims consells que realitzaven cada un dels candidats a peu ja d'urna i en el vot en la mà. I iniciem aquesta presentació, este abans, en l'actual alcalde i candidat del Partit Socialista, el senyor Prieto, que recordem que votava exactament en la Biblioteca Infantil de Corea, la biblioteca de l'estació. Bueno, jo he demanat una gran mobilització de ciutadans i de ciutadanes i espero que avui se produïsca, estic convençut, tot i l'horatge, que anirà millorant al llarg del dia, crec que serà propici per a vindre a votar. Jo he demanat la confiança als meus ciutadans i ciutadanes, espero que avui me la donen per a poder continuar aquest projecte polític i, el més important, que la jornada democràtica, que la jornada electoral vagi bé, que isga com ja ho està fent sense incidències i que hi hagi una gran participació dels nostres veïns i veïnes. Decidim el present i el futur de Gandia i per això jo vinc molt serè, perquè crec que el treball que hem fet tots aquests anys avala una manera de fer les coses i això dona molta serenitat, però també amb el lògic entusiasme d'un dia electoral, d'una jornada electoral, que estic convençut que se desenvoluparà sense cap problema i sense cap incident. Amb aquesta esperança acudis jo al meu col·legi electoral, al meu barri, en el barri de Corea, i amb aquesta convicció crec que treballem. Hem fet una campanya neta i avui crec que això també se reflectirà en una forma de fer les coses que, bueno, jo com a alcalde i com a candidat vull que reba l'aval de les urnes i la confiança dels meus ciutadans, dels gandians i de les gandianes. I continuant en aquestes presentacions, en aquestes assistències dels candidats a cada un dels col·legis electorals que acudien en la seva papereta, evidentment, per a votar, tenim a Juan Carlos Moragues, en aquest cas, candidat del Partit Popular. Thank you.
Sí, evidentment, tu ho has dit, és la Festa de la Democràcia. Avui ens presentem així per a elegir els nostres representants i el que vull que en primer lloc és agrair a tota la gent que està participant en els col·legis electorals, particularment als interventors, als apoderats del Partit Popular i a tanta gent que està treballant avui perquè es faci realitat aquesta Festa de la Democràcia, i vull que enviar un missatge molt clar a tota la ciutadania. Avui decidim coses molt importants per a Gandia i la comunitat valenciana, i el que demana l'oratge, evidentment no ens acompanya, és que participen. Demana que la gent vagi a votar, que pillen una estona durant el dia, que facin el seu dret de sufragi, el seu dret de vot efectiu, i que participen tots en aquesta Festa de Democràcia perquè se decideixin coses molt importants per a la ciutat i que s'elegeixin els nostres representants. I el que volem és aquesta Gandia de futur, aquesta Gandia plena de prosperitat i benestar, i avui se decidirà en les urnes, en la qual reitere la meva petició de participació de tota la ciutadania. Juan Carlos, molt ràpidament, un balanç del que ha sigut aquesta campanya, que en línies generals ha sigut molt neta. Sí, ha sigut una campanya molt intensa, ha sigut una campanya que hem estat en tots els barris, en tots els pobles de Gandia, en totes les zones, hem visitat moltes places, molts carrers, hem parlat amb moltíssima gent, ha sigut una campanya molt de carrer, i en segon lloc ha sigut una campanya plantejada pel Partit Popular molt elegant. Hi ha hagut crítiques, hi ha hagut intents de que ens clavaren el fang, de que hi haguera una picabaralla política, de que hi haguera rifirrafe, i nosaltres ens hem centrat en el nostre projecte polític, en el nostre equip. Considero que tenim un equip fantàstic, fabulós, format, ple de talent, de formació, de preparació, i també tenim un projecte polític que l'han treballat de baix cap a dalt en aportacions i idees de moltíssima gent representativa de Gandia, i després han fet una campanya molt de contacte amb el ciutadà, d'escoltar-los, de tendir la mà, d'abraçar-los i de veure exactament què és el que necessiten per a Gandia i de trasladar tota la nostra il·lusió i ganes que tenim de construir aquesta Gandia de futur, perquè, com hem estat dient en tota la campanya, considerem que Gandia és molt més, que mereix ser molt més i que necessita un canvi i que pot ser molt millor del que és actualment. Juan Carlos Moragues, gràcies i sort. Gràcies. La que tampoc faltava a la cita era l'actual ministra de Ciència i Innovació. Parlem de la socialista Diana Morán, que com sempre acudia amb el seu vot al que és el casal de la falla de Marquès de Campo, Perú, per a realitzar aquesta votació. Evidentment, votava pel Partit Socialista. Thank you.
I també pel Partit Popular acudia a les urnes a fer el seu dret, a exercir el seu dret a vot. Víctor Soler, recordem que acudeix no només com a membre de la llista del senyor Moragues, sinó també com a número 5 de la llista de Partit Popular a les eleccions autonòmiques, per a aquestes eleccions a les Corts Valencianes. Víctor Soler, número 5 de la llista del Partit Popular a les Corts Valencianes. Víctor, un dia per a cridar a la ciutadania a participar en esta gran festa de la democràcia. Sí, avui és un dia especial, avui és un dia on els valencians i els gandians estem triant el futur que volem per als pròxims 4 anys. I en aquest sentit el primer que tenim és que agrair a tots aquells membres de les meses electorals, presidents, vocals, interventors i apoderats de tots els partits polítics i en definitiva tots els que ajuden a que avui siga un gran dia per a la democràcia i sobretot un gran dia per a les nostres societats. Cal mobilitzar-se per a participar d'un dret que ens ha costat molt d'aconseguir, que tenim molt consolidat, però que és un dret que ens serveix per a millorar com a societat. I jo el que vull és que avui tots puguem participar d'esta festa de la democràcia per a canviar la societat per a millor, per a que en Gandia se puga governar de forma millor per a tots i que també aquest bon govern pugui arribar al govern de la Generalitat Valenciana. Tenim que ser, sobretot, compromesos amb tot allò que tenim per davant, tant en Gandia com en la Comunitat Valenciana, i esperem que siga una jornada sense incidents, que tot transcorregui amb absoluta normalitat i que la gent participi d'esta festa, d'aquest dia tan important, on decidim el futur de Gandia, de la Comunitat Valenciana, i on decidim sobretot qui va a protagonitzar aquest canvi en les dues institucions. En altres places, evidentment, hi ha hagut problemes, el tema de vot per correu i demés. No és el cas de Gandia, que està seguint, ha sigut una campanya molt neta. Nosaltres sempre som un partit propositiu, un partit educat, un partit que té un talent absolutament democràtic i volem fer política des de l'honestedat, des de la proposta, des de la positivitat i estant al costat de vist i al carrer. La brutea en la campanya o les propostes que venen a criticar sense sentit, això ho deixem als altres. Nosaltres som un partit senyor en tota la seva expressió i és la política que sabem fer, la d'ajudar a la gent, la de participar dels assumptes de la ciutat i la d'intentar millorar la qualitat de vida dels nostres veïns, sempre des de la proposta i des d'entendre la política com una autèntica vocació de servei públic. Per tant, jo crec que hem fet una campanya en aquests 15 dies molt propositiva, molt de carrer, no hem deixat cap comerç per entrar, no hem deixat de parlar en cap veí i hem comptat tot allò que volem fer per a la ciutat i per a la Comunitat Valenciana els pròxims 4 anys. Víctor, gràcies i sort. A vosaltres, gràcies. I durant aquesta jornada s'han produït diversos incidents, sempre qüestions de tipus menor, per exemple, que pogueren faltar algunes paperetes en algun col·legi electoral o a la B, per exemple, en algun altre partit, emblemes que en aquests moments, evidentment, no estan permesos, com pugui ser, per exemple, la bandera nacional, perquè és un símbol de tots els espanyols i no pot ser assignat a un únic partit. Aquest tipus de qüestions han tingut que ser eliminades i també han tingut que actuar la policia local en algunes qüestions ja, diguem, de tipus menor, algunes increpacions a candidats, etcètera, en alguns col·legis electorals als que acudien aquests candidats. En qualsevol cas, ja estem dient-ho, són qüestions menors i així ens ho contava el comissari principal en cap de la policia local de Gandia, José Martínez Espasa, en una entrevista que ha oferit en exclusiva a Telesafor. José Martínez Espasa, comissari principal en cap de la policia local de Gandia. José, com està anant el matí, així en Gandia, en aquestes votacions de les municipals i autonòmiques? Bé, inicialment la primera qüestió que hem revisat ha sigut que durant la nit no es produirà cap anomalia o cap incidència, diguem, en la
vigilància dels col·legis electorals. Efectivament, a primera hora del matí ja s'ha informat que no hi ha hagut cap incident. A continuació ha arrencat, diguem, tota la maquinària de l'administració electoral en la confluència de les persones que anaven a fer-se càrrec de les presidències, les vocalies de les diferents taules. A les 9:15 ja ens havien informat de que s'havien obert tots els col·legis electorals amb absoluta normalitat. Per tant, per part nostra, escassament hem tingut que intervindre en el col·legi Ric Valor per a retirar uns vehicles que era, diguem, que dificultaven l'accés a la gent, a aquests primers minuts de votació. S'ha fet amb absoluta normalitat i a continuació hem arrencat el matí també amb normalitat. És veritat que mantenim l'alerta groga per pluges i això ha fet que les primeres hores i sobretot les primeres 2 hores des de les 9 que han començat els col·legis hi haguera una menor afluència de gent per aquesta situació de pluja, però per la resta cap incidència destacable, està, diguem, desenvolupant-se tot amb absoluta normalitat i confiem que sigui així el que queda de dia. Qüestions menors com, per exemple, paperetes d'algun determinat partit polític que falta en algun col·legi electoral que s'han reposat i ja està, no? Qüestions d'aquest tipus, sí. Clar, això també són qüestions que diguem, no es fan càrrec per part de les forces i cossos de seguretat que estan vigilant, diguem, la seguretat del desenvolupament, no? Això ja són qüestions més a càrrec d'apoderats, interventors i dels membres de la taula, així com per part de la delegació de la Junta, que té la nostra secretària municipal, i per tant són qüestions que tampoc són rellevants i que tampoc ens afecten a nosaltres. Pues comentamos el dispositiu policial no només de la policia local, sinó també companys de la policia nacional que estan avui treballant pues, a tope, no?, en tots els col·legis electorals. Exacte, de tots els 40 col·legis electorals estan coberts per membres de la policia nacional, d'ací de la comissaria de Gandia, i nosaltres el que fem també és donar cobertura a la resta de serveis que fan falta a l'hora de, diguem, permetre que tot funcione a normalitat, no? Sobretot a l'hora del tancament, els acompanyaments a presidents de taula serà la principal funció que farem, diguem, per a que tots els resultats i tots els sobres que van en garanties arriben a la Junta Electoral, no? Pues recorda també, perquè evidentment hi ha gent que diu, jo tinc el DNI caducat, no puc anar a votar. No és exactament així, no? Exacte, la gent ha de saber que habitualment per a fer la majoria de tràmits fa falta tindre la documentació en vigor, però diguem en aquest cas pesa més el dret fonamental a exercir el dret al vot i per tant el DNI, encara que estigui caducat, es pot fer servir davant de la taula electoral per a poder votar. Sí que cal recordar que el document ha de ser l'original per a poder sobretot comprovar la identitat, la fotografia és fonamental que es pugui veure, per tant el que no val és anar en el mòbil, en la fotografia o en altre tipus de situacions, tipus fotocòpies, així. Per tant, DNI caducat, igual que permís de conduir i passaport, estiguen caducats o no aquests documents, serveixen per a exercir el dret al vot de ciutadans. José Martínez Espasa, comissari principal en cap de la policia local de Gandia, gràcies i que continuï almenys tan tranquil·la la jornada com està seguint fins ara. Gràcies, esperem que sí. I per part de Més Gandia acudia a votar a les urnes Alicia Izquierdo, la seva candidata, i ja veiem les imatges. Gracias.
Doncs mira, ja hem vingut així a votar al meu col·legi electoral, així al barri de Corea, i la veritat, bueno, un dia així un poc plujós, però ens comenten que hi ha moltíssima participació, que la cosa estava almenys molt, molt animada, malgrat el tema de la pluja. Animar, no sé, a la gent a vindre, participar. Nosaltres des de Més Gandia, la veritat, tenim bones expectatives de cara al que seran els resultats el dia d'avui, i bueno, estem veient, pues, això, pues, bé, alegria, il·lusió, i la gent un poc manejant-se. I també es passarà per davant de les nostres càmeres el candidat, en este cas de Projecte Gandia, Josep Alandete. Ja el tocó. Bé, estem parlant d'en Pep Alandete, del Projecte Gandia, un dia important, dia històric, 28M, i un dia també per a fer un poc un balanç, no? Però en primer lloc estem parlant de que està plovent, no sé si això convida molt a la ciutadania a votar, però és important, no?, convidar-los per a que acudissin. Clar, com més participació, més sana és la democràcia, va? Una participació d'una ciutadania crítica, i convidem des del Projecte Gandia que el veïnat de Gandia vote amb responsabilitat, pensant sempre en Gandia i per Gandia. Josep, parlem de la campanya d'en forma molt, molt escueta, però sí que en línies generals ha sigut molt neta, no, Pep? Sí, amable, que diem nosaltres. Efectivament, és com nosaltres ho teníem clar, que havia de ser en positiu sempre, i s'ha mantès dins de les unes regles del joc amb desigualtat d'oportunitats, però tots aportant el que volen per a millorar Gandia, i això és el que hem fet des del Projecte Gandia també. Gràcies i sort. Moltes gràcies. També el candidat d'UCIN, Pascal Renol, es posava davant de les nostres càmeres per donar compte del seu vot. Bueno, muy contento, muy ilusionado. Es la democracia la que también funciona en nuestro país, y el día nos ha salido un poquito raro de lluvia, pero eso que no pare a ninguno que esté en casa, de que tenemos nuestro derecho a votar, hay que hacerlo, y así que recomiendo que todo el mundo lo haga. I per últim, en este repàs que hem realitzat als principals candidats que acudixen a aquestes municipals a la nostra ciutat, fem menció de la candidata de Ciudadanos Gandia, en este cas, Estefania San Agustín.
Patiño, Sebastián, María Dolores. Estefanía San Agustín, candidata de Ciudadanos en el caso de Gandía, también número 2 en la lista de Ciudadanos en la Comunidad Valenciana. Hoy es tradicionalmente se denomina la gran fiesta de la democracia, ¿no? Estamos hablando de que ha empezado un día lluvioso. No sé si eso de alguna manera va a frenar a la gente a acudir a votar, Estefanía. Pues después de unos días intensos pero apasionantes a la vez, hoy es el día verdaderamente que tiene, da sentido a esto, es el día de los ciudadanos, ¿no? De todos los ciudadanos, de Gandía, de la Comunidad Valenciana, y es el día de participativo por excelencia. Estefanía, estamos hablando de que ha sido una campaña relativamente limpia comparado con otras poblaciones. ¿Cuál es el resumen que realizas como candidata? El resumen es positivo, no puedo decir otra cosa. Todos los candidatos son personas educadas, puedes hablar con ellos y no puedo decir nada, o sea, el balance es positivo. Gracias y suerte, Estefanía. Sí, muchísimas gracias. Y gracias a vosotros, la prensa, de apoyo, vuestra profesionalidad. Sin vosotros hoy no tendría sentido. Gracias. I fins així este avanç informatiu del que hem realitzat al llarg d'esta primera part de la jornada electoral en els diversos col·legis electorals, en aquestes presentació del que són els candidats, dels principals candidats que han exercit el seu dret a vot en els col·legis electorals. S'emplacem a partir de les 9:30 hores, així, on té que ser, si no, a Telesafor, on hem oferir-los, i és especial, hem previst unes 4 hores de programació en directe, en rigorós directe, en connexions en les seus i en els principals protagonistes. Entrevistes amb el guanyador i, evidentment, esperem també tindre el puls de la ciutat en tota la resta de candidatures. Els esperem així, a partir de les 9:30 hores.